Crónica del rey en Jaume I. Vaig enviar un missatger a Petrer, que en Jofre havia perdut. Ben prompte vingueren d'allí dos desveis i un jueu que hi estava en temps de Jofre. Cautiu de Sarraïns sublevats, en troben aquesta masmorra fosca. Mes les negociacions han acabat i esperançat aguarde la vinguda imminent del rei Jaume i retornarà aquest castell al meu senyor. Des d'aquesta fortalesa de Petrer, us convide a reviure l'acte de la rendició i restabliment dels pactes de la vila amb el rei Alfons de Castella, a l'any 1265.